Ara que t'has congelat a tu mateix, ja no podràs fer res més, oi? Espereu-se! Quins marrecs més difícils. Què passa? Aquí fora estan molt callats. Així eres aquí? No pot ser. En Hideyoshi ens ho ha explicat tot. Els candidats a rei teniu una norma molt estricta que diu que no podeu destruir els béns dels humans. Així que ja no podràs destruir la llar del sol. Intenta atacar-me a mi, que sóc un escollit, i cauràs a l'infern. O, si t'ho estimes més, jo mateix t'hi puc canviar. Ja sabeu què esteu fent vosaltres dos? Encara que ajudeu en Hideyoshi, ell mai s'avindrà a ser company vostre. Mireu-s'ho com vulgueu. De què parla? En Nelo, la persona que li va concedir el poder, no tenia cap interès per ocupar el tron de rei. Una persona celestial corrent no hi pot viure gaire temps al món dels éssers humans. Però, si ets candidat a rei, les coses canvien. Ell va concedir el poder a en Hideyoshi només perquè volia quedar-se. Estàs disposat a ser un escollit per mi? Nelo, tu has vingut del món celestial per ajudar els humans, oi? Si no et pots quedar, tret que concedeixis un poder a algú d'aquest món, Casum Dena, jo hi estic disposat. Hideyoshi. Però l'inepte d'en Nelo va atacar un escollit i va caure a l'infern. Però per què? Per què has derrotat aquest escollit per mi, Nelo? Però per què? Hideyoshi, tingues cura de la llar del sol. Ha estat breu, però m'ho he passat la mar de bé. Nelo. És per això que en Hideyoshi no pot abandonar aquesta llar del sol. I quina importància té, això? Jo he volgut ajudar en Hideyoshi perquè m'ha caigut bé. Tant me fa que vulgui ser company nostre o no. És del tot ridícul. Això no és cap motiu. Weki. A més, nosaltres hem volgut participar a la lluita perquè volem ajudar uns candidats a rei que han caigut a l'infern. No ens ve d'aquí ajudar una altra persona més, saps? Què? Casum Dena, però això es podia fer? Ja estàs preparat? Weki! Casum Dena, ja has trobat en Zack? Sí, és aquí. Aleshores hauré de fugir. Cames, ajudeu-me! Casum Dena, has picat! La veu d'abans. Era un retrat teu? De fet, li corresponia a Hideyoshi clavar-te la llisada que et mereixes. Ho sento. Perdona'm, sisplau. No, no et perdono. Ara et menjaràs els teus calçotets! Nens. Weki, de veritat, tot t'ho devem a tu. Moltes gràcies. I ens n'encarreguem nosaltres, d'en Nelo. Això no ho puc fer. La veritat és que ni tan sols sóc company vostre. No us puc demanar una cosa així. Doncs llavors sigues company seu. Kentaro. Tu vols ajudar en Nelo, oi que sí? Llavors fes de company del germanet Weki i participa a la lluita. Segur que guanya, germanet Murri. Però jo vaig prometre a Nelo que m'ocuparia de la Casa del Sol. No pateixis, nosaltres ja estem bé. Jo faré l'esmorzar! Sí! Nosaltres netejarem el corral de les gallines. Així, amb compte! La llar del sol. Nens. Ens n'hem adonat quan en Kentaro ens ho ha dit. N'apeníem massa de tu, germanet Murri. Hideyoshi, vols ajudar en Nelo, oi? No et preocupis per nosaltres, germanet Murri. Kentaro. No, això pots anar-te tranquil! Nosaltres farem una festa! Això Weki, Mori, us ho demano, sisplau. Casum Dena, voleu que sigui company vostre? Esclar que sí, i tant! Amb molt de gust, Hideyoshi. Sí.
episodi, visca! En Wacky ha aconseguit arribar al nivell de les 8 estrelles dins la màquina del despertar d'en Tenko. Què? Que no està satisfet amb 8 estrelles i que ara lluitarà per tenir-ne 9? Això vol dir que aviat serà una superpersona celestial. Quina canya! Però al món les coses no sempre van com un voldria. Per això en Tenko ha... Al següent episodi, la llei de no et moris, Tenko. Tenko, et necessito! Què faries si t'adones que ara tens als teus braços un poder nou i amagat? Què faria jo al teu lloc amb aquest poder tan fort? Segur que les flors de la vorera del camí et tranquil·litzen el teu cor. Segur que això li passa a tothom.